Aquest cap de setmana el país s'ha tenyit de lila en el marc del Dia Internacional de la Dona que es va celebrar ahir diumenge. Una jornada reivindicativa on les dones surten al carrer per cridar i demanar una societat més justa i igualitària. Esplugues de Llobregat va ser un dels municipis que va unir-se a la manifestació que va tenir lloc a Barcelona durant la tarda de diumenge. Abans, però, el consistori esplugui al complet va concentrar-se davant del consistori per fer la lectura del manifest feminista. Centenars de persones van acompanyar-los amb pancartes i lemes reivindicatius. 8M, Dia Internacional de la Dona, un dia on les dones són cridades a sortir al carrer per fer soroll i reclamar tot allò que encara no s'ha aconseguit. En un dia com aquest, elles reivindiquen poder andar tranquila por la calle sin ninguna preocupación, igual que hacen los chicos de nuestra edad. Que nos unamos todas las mujeres, que basta de envidias, que basta de roces, que hagamos equipo y que todas para adelante. La igualdad salarial entre mujeres y hombres. Yo hoy salgo a la calle por todas las mujeres y lucho por que no tengamos que ir con miedo por la calle. Es que todos tenemos que ser iguales, o sea, todo empieza ahí. Que lo importante es conseguir que la energía femenina por fin sea curada y podamos ser auténticas con todo lo que tenemos, sin comparaciones y sin competiciones. Solo pedimos que seamos iguales que los hombres, ni más ni menos. Yo he traído a mi nieta que esto va a ser el futuro de las dones. La plaça Santa Magdalena es va omplir per escoltar la lectura del manifest feminista del consistori esplugui. Abans, però, l'alcaldessa d'Esplugues, Pilar Díaz, va voler remarcar el significat de feminisme atenent al desprestigi de l'ultradreta. Hi ha alguns extremistes que ens volen fer creure que aquesta és una idea radical de xiringuito, de que nosaltres és la manera de poder comunicar-nos més i millor, i no és veritat. El feminisme és simplement el que vol és que els homes i les dones i els homes tinguem els mateixos drets i les mateixes oportunitats. Perquè volem el mateix salari, perquè estem cansades de l'assetjament sexual, de justificar la nostra roba i viure de forma permanent en una societat patriarcal, per a aquelles que ja no hi són, es fa més que necessari sortir al carrer per exigir allò que sempre hauria d'haver estat nostre, avui i tots els dies. I amb motiu del Dia Internacional de la Dona, les forces polítiques espluguines d'Esquerra Republicana i En Comú Podem van voler mostrar el seu recolzament. Demanen un canvi de valors a la societat i recorden que la lluita feminista s'ha de portar a terme tots els dies de l'any. Aprofitant el Dia Internacional de la Dona, el passat dissabte Esquerra Republicana va organitzar una xerrada pels drets de les dones a càrrec de la diputada del Congrés Carolina Telechea i la consellera nacional Carme Porta. La lluita del moviment feminista per aconseguir la igualtat va ser, sens dubte, un dels temes principals de la xerrada. També van emfatitzar la necessitat d'acabar amb el sostre de vidre i el terra enganxós, per tal de poder oferir les mateixes oportunitats tant a homes com a dones. Que és una lluita que l'hem de fer dia a dia, no només el 8 de març, i aprofitem aquesta data per sensibilitzar i perquè posar en evidència tot allò que encara no hem aconseguit i donar eines perquè totes les dones tinguin aquestes eines i puguin lluitar-les i puguin treballar-les al dia a dia. Primer, ser visibles, segon, que es canviïn uns valors i per tant posin les persones al centre de les polítiques i la vida, per tant. I això, evidentment, són els drets de les dones, estem reivindicant els drets de les dones, però en definitiva el que estem reclamant són els drets de tota la societat. D'altra banda, el passat diumenge En Comú Podem també van voler mostrar el seu suport hores abans de la lectura del manifest feminista del consistori esplugui. La regidora d'En Comú Podem, Lola Castro, va posar el focus en la bretxa salarial. Que aquí al Baix Llobregat tenim dades que són esgarrifadores, o sigui, el sou de les dones és un percentatge molt elevat, inferior al dels homes, al mateix temps de treball, o sigui que això és una desigualtat brutal. Durant el matí, membres del partit van personalitzar bosses de roba, a més d'escriure diferents lemes feministes en nombroses pancartes que serien utilitzades aquella mateixa tarda a la manifestació barcelonina. Cal recordar que recentment s'ha aprovat l'avantprojecte de la coneguda llei Només sí és sí, impulsada per la ministra d'Igualtat Irene Montero. Aquest projecte contemplaria modificacions en el Codi Penal com la tipificació de l'assetjament al carrer, que passaria a considerar-se un delicte lleu amb penes com treballs comunitaris, multes i fins i tot l'arrest domiciliari. La plaça de la Vila del Prat de Llobregat va acollir aquest divendres una concentració reivindicativa per exigir la igualtat entre homes i dones.
Aquest va ser un dels càntics en nom de la igualtat que van estar molt presents a la manifestació d'aquest divendres al Prat de Llobregat. A 2:15 de la tarda, el col·lectiu local Vídues 08 820 i el Consell de Dones al Prat van engegar una marxa feminista pels carrers pratencs. Allà, davant de l'Ajuntament del Consistori pratenc, es va realitzar una performance en la que s'ha treballat amb la cançó Un violador en tu camino del grup Les Tesis i càntics com una versió de Bella Ciao. Alumnes de l'Escola d'Art Sant Viu van participar en l'acte fent una actuació musical preparada exclusivament per aquest 8 de març. Els castellers del Prat van fer un pilar i els membres del Consell de Dones del Prat van fer una lectura del manifest i una declaració institucional per part de la representació política de l'Ajuntament. Tot i la quantitat d'accions que es van dur a terme en aquest dia, no van faltar multitud d'activitats, xerrades, exposicions i diferents tallers que es van fer en commemoració a aquest Dia Internacional de la Dona. Junts per Molins va signar divendres un pacte de govern pel que resta de legislatura. Un acord que, segons els dos partits, aporta estabilitat necessària per afrontar els reptes que té la ciutat per als propers anys. Ha redit l'acord entre les dues formacions com ja es va produir a la darrera legislatura i que es va trencar amb l'aplicació de l'article 155. En aquella ocasió, però, Joan Ramon Casals va trencar el pacte de govern i Junts per Molins va pactar amb Esquerra Republicana i la CUP. L'alcalde socialista Xavi Paz ha reiterat que totes dues formacions han arribat a un acord superant les diferències en clau nacional en una aposta clarament municipalista. Concretar una fortalesa del govern, busca també que el govern tingui major potència, major velocitat de creuer per tal d'aconseguir aquests projectes que volem per Molins de Rei i que, com he dit, jo crec que és molt important que de nou les dues forces polítiques més votades a les darreres eleccions municipals siguin capaces d'aparcar les seves diferències en política nacional i posar-se d'acord en el projecte que necessita Molins de Rei. Per la seva part, el portaveu de Junts per Molins, Ramon Sánchez, ha reiterat la sintonia entre les dues formacions envers les iniciatives per la ciutat. Sobre les crítiques per arribar a aquest pacte amb el PSC, Sánchez ha assenyalat a les altres forces independentistes de no voler arribar a un acord. A Molins de Rei no es pot produir un pacte independentista perquè van haver-hi uns que pràcticament 72 hores més tard del 25 de maig van dir que un pacte independentista no era possible perquè es decidien quedar-se a l'oposició. Per tant, a Molins de Rei un pacte independentista no és possible, no perquè nosaltres ho hem decidit. Per tant, una vegada descartat el govern independentista, el que estem fent i el que continuem fent és fer créixer Molins de Rei. En els pròxims dies es definirà el nou equip de govern i els possibles canvis a l'Ajuntament. Un consistori que passa del govern en minoria del PSC amb 7 regidors als 11 actuals que sumen després del pacte amb Junts per Molins. Més de 2.600 persones i més de 100 entitats de tot Catalunya es van sumar en menys de 24 hores al manifest contra l'ampliació de la tercera pista de l'aeroport que va aprovar en el darrer ple municipal al consistori pratenc. L'Ajuntament del Prat de Llobregat va aprovar aquest dimecres per unanimitat una declaració institucional contra l'ampliació de la tercera pista de l'aeroport Josep Tarradellas. El text defensa la preservació del delta i de l'espai de la Ricarda, reclamant el desenvolupament d'un model aeroportuari català. El que no podem permetre de cap de les maneres és que hi hagi una ampliació d'una infraestructura que suposi que vagi en detriment d'una altra infraestructura tan important com és els espais naturals, que és una infraestructura verda, una infraestructura mediambiental metropolitana. Per tant, no ho diem només des del Prat, ho diem des de la consciència de que els espais naturals és una infraestructura metropolitana i que no es pot destruir. La declaració insta a ENA a abandonar, diuen, unes polítiques que no obeeixen a l'actual context d'emergència climàtica i que al seu judici no s'ajusten a normatives mediambientals europees, advertint sobre la importància de la Ricarda com la zona més verge dels espais naturals del Delta del Llobregat. Com a alternativa, urgeix a la Generalitat i al Govern a dissenyar un veritable sistema aeroportuari català que passi per convertir Girona en la quarta pista de l'aeroport de Barcelona. La solució per nosaltres és molt clara, però insisteixo que ha de ser des de la Generalitat i des de l'Estat que així es pacti. La solució passa per un model aeroportuari diferent al que planteja Madrid, per exemple, que és un model de concentració amb un sol aeroport. Aquí no hi ha espai per créixer més i no valen compensacions. No hi ha la possibilitat de que es creixi sense destruir
un espai natural i agrícola com és la Ricarda. Més de 2.600 persones i un centenar d'entitats de tota Catalunya s'han sumat en menys de 24 hores a aquest manifest, denominat Preservem el Delta, protegim el clima, no a l'ampliació de l'aeroport. Avui, dia 9 de març, el Dia Mundial de les Persones Desaparegudes sense causa aparent, una reivindicació que coincideix amb el dia de la desaparició de la cornellanenca Cristina Bergua, a qui se li va perdre el rastre el 9 de març de l'any 1997. En aquest context, l'associació Intersos va celebrar el dissabte passat a Sant Boi una jornada on hi van participar especialistes en salut mental i familiars de persones desconegudes. José María González porta 7 anys buscant a la seva germana Luz Divina, qui un dia va sortir de casa a fer un tomb i ja no va tornar. Patia un trastorn delirant i havia sigut ingressada per tractar aquesta patologia. Des d'aquell dia ha estat considerada desapareguda sense causa aparent. Durant tot aquest temps, el seu germà no ha cessat de buscar-la per tot arreu. Yo, mientras viva, la voy a seguir buscando. Hoy día no va a ser andando, porque mi salud, mi estado ya no me lo permite por mi edad, pero la esperanza dicen que es lo último que se pierde, pero dudo, ya no es lo mismo que era el año pasado. Cada día que pasa la esperanza se reduce. La llei de protecció de dades a hospitals i altres entitats ha dificultat greument la seva cerca. Demana, per tant, reconsiderar aquesta llei en causes justificades com la seva. Todo el mundo tiene derecho a vivir su vida, pero yo también reclamo el derecho a saber de ella. Luz Divina forma part dels més de 100 casos de desaparicions sense resoldre a Catalunya. I una dada preocupant és que Sant Boi de Llobregat és un dels municipis on s'han registrat més desaparicions després de Barcelona. Des de l'any 1998, l'associació Intersos treballa amb l'objectiu de trobar alguna informació sobre aquestes persones desaparegudes. Aprofitant el Dia de les Persones Desaparegudes sense causa aparent, membres de l'entitat i familiars es reuneixen per recordar aquells que encara no han tornat a casa. Hi ha uns casos que no es resolen i que, encara que sigui un tant per cent molt petit, cal pensar que cal posar mesures perquè a veure si aquests tants percents disminueixen i podem tenir unes resolucions molt més satisfactòries per tothom. Torroella demana també la millora de la coordinació entre les forces de seguretat de l'Estat i els seus homòlegs estrangers per tal d'afinar la cerca. Segons el diari Ara, més de 33.000 persones s'han desaparegut durant l'última dècada a Catalunya. Davant dels darrers casos de coronavirus que s'han donat a Catalunya, l'Ajuntament de l'Hospitalet ha confeccionat un pla d'actuació pels treballadors municipals amb mesures preventives. A més, també s'ha creat una comissió de treball per fer el seguiment de la malaltia i actuar de forma ràpida davant qualsevol novetat. És la Comissió de Treball i Seguiment del Coronavirus que s'ha creat a l'Ajuntament de l'Hospitalet. La conformen representants de l'equip de govern, forces de seguretat i sindicats de la plantilla municipal, entre d'altres. Es reuniran com a mínim un cop a la setmana amb l'objectiu de coordinar mesures per controlar la malaltia. Que en caso de que se produjera cualquier incidencia pudiéramos reaccionar de la manera más rápida posible con los recursos necesarios y que podamos transmitir tanto a la plantilla municipal por un lado, como a la población en general por otro, la máxima tranquilidad y estar, eso sí, alerta a cualquier información, cualquier comunicado. L'Ajuntament també ha confeccionat un pla d'actuació pel coronavirus pels treballadors municipals, un document de 18 pàgines on es recullen mesures com la d'extremar la higiene, rentant-se les mans de forma habitual, mantenir 2 metres de distància en persones que tinguin símptomes d'infecció respiratòria aguda o la ventilació dels llocs de feina. El pla d'actuació considerem que està ben fet, ha sigut una feina molt important per part de l'Ajuntament d'Hospitalet, però ara estem esperant a que totes aquestes mesures s'apliquin. Fins ara ja portem més o menys una setmana amb aquest pla, però hi ha mesures que encara no s'estan fent. Una mesura que s'implantarà en els propers dies serà la distribució de cartells com aquest, on s'explica com fer un correcte rentat de mans. Y també es repartiran dispensadors de gel higiénico. Ya tenemos geles, tenemos jabones, tenemos carteles, todo eso ya existía, ya preexistía cuando se produjo la alerta por gripe A
y ahora lo que hacemos es reprender aquella campaña, incrementarla con algún teléfono más, con alguna recomendación más. Des de l'Ajuntament també es recomana a la població que qualsevol tràmit que hagin de fer amb l'Ajuntament ho vehiculin a través de la web o per telèfon i així evitar aglomeracions a les dependències municipals. La inseguretat i la manca de neteja tornen a ser els principals problemes que els hospitalencs i les hospitalenques perceben de la ciutat i que recull el baròmetre municipal. Pel que fa a la gestió del consistori, la majoria de ciutadans aprova la tasca de l'Ajuntament. El baròmetre municipal indica que la majoria dels hospitalencs estan satisfets de viure a la ciutat i prop del 50% opinen que ha millorat. Però quines són les preocupacions dels enquestats? En l'àmbit local, el 35% perceben la inseguretat ciutadana com el primer problema de la ciutat, una xifra que ha augmentat un 6% respecte a l'any passat. La neteja ocupa la segona posició amb un 19% i la immigració es troba en tercer lloc. Són els mateixos temes i en el mateix ordre que l'any passat. Segons el consistori, la resposta del ciutadà està molt influenciada per l'actualitat política i econòmica i no tant per l'augment real del nombre de delictes a l'àrea metropolitana. Que hay un elemento de inseguridad que la gente puede tener de percepción y de concepción de problema, posiblemente, seguro, pero también acordaros de aquel contexto de lo que yo os decía, estábamos en aquel momento con todos los temas de la Plaza Urquinaona, las carreras por Vía Layetana, cadenas de televisión dedicando 24 horas al día a imágenes de gente corriendo y botes de humo arriba y abajo, y la gente desde el sofá tenía inseguridad. Bueno. Pel que fa a la gestió municipal, el 78% aproven la tasca de l'Ajuntament i donen una nota mitjana del 6,3, una xifra molt similar a la de l'any anterior, igual que es mantenen les valoracions dels serveis municipals. Les biblioteques continuen sent els equipaments amb una nota més alta, seguides pels mercats municipals i l'oferta cultural i d'oci. El servei de neteja es troba a la cua, però supera l'aprovat. Com és possible que tu tinguis un servei de neteja valorat amb el 5,9%, amb una molt bona nota, que seria un servei públic, i com és possible que la neteja aparegui com un problema? Que tenim un bon servei, però ho identifica com un problema. Ho has dit tu. La meitat de la població forma part d'alguna xarxa social, però la televisió continua sent el mitjà més utilitzat per informar-se de l'actualitat. De les coses que passen a la ciutat, el 36,9% se n'assabenta per l'edició impresa del diari de l'Hospitalet i el 15,9% a través de la televisió. Després de l'èxit d'execució dels pressupostos participatius dels darrers anys, l'Ajuntament de Molins de Rei posa sobre la taula una única proposta. El plantejament és agrupar els mandats 2020-2023 en una única experiència de procés participatiu per poder realitzar projectes de més envergadura per cadascun dels barris. Després de valorar l'èxit dels pressupostos participatius de barri executats entre els anys 2016 i 2019, l'equip de govern de l'Ajuntament de Molins de Rei ha presentat una nova proposta per als propers 4 anys. Es tracta d'agrupar els mandats 2020-2023 en una única experiència de procés participatiu per a poder realitzar projectes de més envergadura per a cadascun dels barris. Es manté inalterable el compromís de decidir de forma participativa 1 milió d'euros d'inversió en la via pública en el conjunt dels barris de Molins de Rei. L'únic que fem és això, fer un únic procés de participació, de manera que creiem que hi ha dos grans aspectes positius d'això. Una, podrem afrontar projectes més ambiciosos en cada un dels barris per la suma dels imports i segon, també un major garantia que als finals del mandat, que per tant en el segon trimestre del 2023 les obres estiguin fetes i no com ens ha passat actualment, que encara hi ha un parell d'obres de l'experiència 2018-2019 que no estan executades. La nova proposta, que sumaria un total d'1 milió d'euros, es realitzarà amb un sol condicionant,
I és que cap obra de barri podrà superar el 60% de la inversió destinada en aquell barri en el conjunt dels 4 anys. Una limitació que s'imposa pel fet de no voler concentrar-ho tot en un únic projecte i assegurar-se, així, més d'un projecte d'execució a cada barri. Pel que fa a l'experiència de pressupostos participatius anteriors, durant els anys 2016 i 2019 es van realitzar més del 95% de les actuacions previstes i van participar més de 1.200 molinencs i molinenques. El balanç del 2016 és que s'han dut a terme tots els projectes que es va decidir tirar endavant i es van destinar finalment un total de 250.000 euros. El 2017 també s'han executat tots els projectes i es van destinar uns 238.100 euros. I aquest últim, que va ser que agafa 2 anys, que són el 2018 i 2019, s'han executat 323.000 euros. De cara als propers mesos, l'alcalde de la vila, Xavi Paz, preveu un calendari on es facin les votacions al llarg del segon trimestre del 2021 per a tenir ja decidits els projectes abans de l'estiu. A continuació, tindran lloc els processos de redacció de projectes i de licitació. I finalment, el 2022 es preveu que es puguin començar a executar tots aquells projectes escollits. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, juntament amb el president de Tram, Felip Puig, i l'alcalde de Cornellà, Antoni Balmont, han visitat aquest matí el nou mural d'art urbà que engalana la parada del tramvia de Cornellà. L'obra, pintada per l'artista Murguan, ocupa més de 1.600 metres quadrats, plens de colors, que aporten una nova imatge de la concorreguda parada. Així llueix el nou mural situat a la parada del tramvia de Cornellà, una obra pintada per Iker Muro, també conegut com a Murguan, que pretén transmetre un missatge de ciutat model en sostenibilitat i inclusivitat. Aquesta ha estat, de fet, la primera iniciativa del projecte Tram d'Art, gestionat per l'entitat cultural Rebobinart. L'objectiu és revitalitzar aquest espai i apropar la ciutadania a l'expressió de l'art urbà. Aquest mateix matí, el conseller de Territori i Sostenibilitat, Damià Calvet, juntament amb el president de Tram, Felip Puig, i l'alcalde de Cornellà, Antoni Balmont, han visitat el nou mural. Convida que la gent vegi uns elements de color, de formes, que permetin també sentir-te més còmode. Per la seva banda, Calvet ha volgut destacar la importància i l'efectivitat del tram com una autèntica referència en l'àrea metropolitana. Tot això segurament no seria possible, o almenys ho seria d'una manera diferent a la que s'ha expressat ara, si no hi tinguéssim també el tramvia. I que, efectivament, tant a la banda del Llobregat com a la banda del Besòs, ha sigut un cas d'èxit, de reforç d'aquest sistema de transport públic que volem sempre més i millor, més potent, per tal de poder tenir una mobilitat més sostenible arreu de l'àrea metropolitana i del país. Un total de 1.635 metres quadrats plens de colors vius que representen la identitat cosmopolita de Cornellà. Per 25a vegada, l'Agrupació de Comerç i Serveis de Sant Andreu de la Barca ha organitzat una nova edició de la Fira al Carrer. Una fira que en aquesta edició ha fet un canvi radical. No s'ha dut a terme diumenge, sinó que s'ha celebrat dissabte. Dissabte i l'Avinguda Constitució han sigut els escenaris perfectes per una nova edició de Fira al Carrer, on més de 30 establiments han tret els seus productes o serveis perquè tothom els conegui. A la fira s'han pogut veure des d'alimentació, immobiliàries, moda, art, estètica, joies, entre d'altres. Una jornada molt valorada pels propis comerciants. La Fira al Carrer la valoro molt positivament perquè és una manera de que el nostre comerç de Sant Andreu surti als carrers a mostrar la seva oferta. Este año ha sido, no sé si es porque es sábado, que también el día influye, porque los domingos hay menos fluidez de gente, pero desde primera hora a tope, desde las 10 de la mañana, además el día acompaña y hay muchísimos más puestos, más ambiente, muy bien. I que, al ser traslladada a dissabte, ja que en les anteriors edicions es celebrava en diumenge, s'ha sentit un increment important de visitants. Jo el valoro molt positivament, perquè el diumenge sembla que a la gent li costa una miqueta més de sortir i dissabte, de moment, hi ha bastant ambient. Unes valoracions molt ben rebudes pel seu president, Frederic Cardús. Bé, gràcies.
Bueno, ja portem 10 anys, vam començar que érem 50 associats, en aquests moments som 136, això significa que això deu voler dir alguna cosa, que les coses deuen estar fent-se bé. Intentem sempre millorar-les, com ara és el tema de que fem un projecte nou d'un trimestral, que és regalem 8 patinets elèctrics durant el mes de març i mes d'abril i 1.000 euros en vols de compra el mes de maig. Tot això ajuda a dinamitzar el poble, a dinamitzar el nostre sector, a dinamitzar el comerç de proximitat. A més, la fira ha coincidit amb el cap de setmana del Dia de la Dona. Les bandes tribut han tingut el seu primer saló aquest cap de setmana a Gavà. Homenatges a Bruce Springsteen, Queen o el Rolling Stone han estat algunes de les estrelles d'aquest Hall of Fame que després de l'èxit té vocació de continuïtat. L'Espai Maragall ha acollit al llarg de tot aquest cap de setmana el primer Gavà Hall of Fame, un esdeveniment que volia promoure les bandes tribut de Catalunya i reconèixer el seu talent musical i artístic. La proposta arribava en un moment molt dolç per diferents bandes tribut que van néixer ja fa molts anys, però que ara veuen com els grups de versions tenen cada vegada més prestigi. Ahora es cuanto más festivales hay en nuestro país sobre tributos, no hay ciudad o pueblo que en sus fiestas mayores programen un tributo, salas de fiesta inimaginables como puede ser Joey Slava, Luz de Gas, ahora programan tributos. De alguna manera lo que pretendemos hacer aquí es reconocer a todos los que iniciaron ese movimiento. Els encarregats d'inaugurar el primer Gavà Hall of Fame divendres al vespre van ser Synchronicity, una banda tributa de Police i Sting, que va oferir un concert de petit format al vestíbul de l'Espai Maragall. I el plat fort de divendres va ser el concert que Manel Fuentes i 2 integrants de la seva banda The Springsteen van oferir versionant Bruce Springsteen, un cantant que el conegut periodista i presentador televisiu assegura que mai defrauda. Jo crec que és algú que no et falla, és algú que quan tu el segueixes o les seves lletres, tot plegat, jo crec que sempre t'aporten caliu a la vida. Jo crec que això és una cosa d'aquelles bones, d'haver triat bé, de dir, hòstia, he seguit aquest tio i la veritat és que em continua acompanyant i crec que continua fent molt bé la seva feina. L'èxit assolit en aquest primer Gavà Hall of Fame ha portat els organitzadors a decidir que n'hi haurà més edicions en el futur. I fins aquí l'informatiu d'avui. Recordin que poden recuperar aquest espai a www.et.cat. Que passin molt bona nit.